Jo ara el que m'agradaria és una mica que parléssim això, de llibres, d'adaptacions bones que s'han fet. A mi, què em ve al cap? Molt ràpidament, jo sempre tiro com d'anar rellegint la història al cine, no? Això és una que m'encanta. Penso que la història al cine es pot rellegir tantes vegades com vulguis, la pots fer de tantes maneres com a tu et vingui de gust. Jo penso que en aquest cas, el primer que em ve al cap és el Dràcula de Bram Stoker, i com Murnau va intentar amb el seu Nosferatu tirar-ho endavant, fent una obra mestra, va aconseguir fer una obra mestra... Verdadera obra mestra. Exactament, de l'expressionisme alemany, però va estar a punt de desaparèixer, és a dir, els drets d'autor literaris, diguéssim, que van... No que arribés Thanos, i que... Vale. Ben vist aquesta aportació, aquesta referència al còmic, en aquesta empanada que seguim fent. Doncs, com dic, vam estar a punt de no poder gaudir d'aquest Nosferatu de Murnau, d'aquesta etapa de la República de Weimar, de l'Alemanya dels anys 10-20. Després, no sé, em venen casos d'adaptacions molt fil per randa, diria. És a dir, què passa amb aquest halcón maltès de John Huston? Una de les meves pel·lícules preferides. És una meravella, és a dir, és una passada de pel·lícula. Què passa amb, doncs, no sé, El sueño eterno de Howard Hawks? Què passa una mica més endavant a Sangre fría, l'adaptació de Sangre fría? És a dir, hi ha un fil per randa en el sentit de novel·les molt bones, d'autor, pel·lícules molt bones, també d'autor, un classicisme molt bèstia. Ens anem a la Nouvelle Vague. Són adaptacions, això? Hi ha un cubisme aquí en la història del cine en el que... Sí, és com una mirada... Poso Nouvelle Vague, bàsicament, perquè em ve A Bout de Souffle, el final de l'escapada, que en el fons és un noir, és a dir, que d'alguna manera està adaptant tot aquest cinema negre que he posat en exemples, com el Halcón maltès, Howard Hawks, tot això, però ho fa amb una voluntat de trencar. És a dir, aquí l'adaptació es desmarca. El cine es desmarca. Ja no només de la literatura, sinó del propi cine s'està desmarcant perquè Godard s'està carregant el muntatge, no? I no sé, ara mateix, ho dic per com us dic, fer una síntesi molt ràpida, perquè és que aquesta empanada ja li comencen a sortir els ingredients pel voltant. Què passa ara? Què està passant ara amb les adaptacions? Tenim bestsellers que es converteixen en pel·lícules mainstream. El bestsellers és d'un altíssim, la pel·lícula mainstream és pitjor. És a dir, tenim casos molt sonats que no penso ara malgastar un minut pensant en si voleu citar algun, endavant, però penso que hem arribat a uns punts en els que la literatura que es ven deixa molt que desitjar i el cinema ja busca aprofitar una mica el boom que hagi pogut tenir el bestseller per aconseguir rescatar i que la taquilla surti a flote com sigui, no? Amb això no vull dir que estigui tot perdut, evidentment, és a dir, hi ha adaptacions molt bones ara mateix. Us cedeixo la paraula ja perquè és que no callo. Quines destaqueu? Jo, mira, ara comentaves això del bestseller i sembla que sí, és veritat que ara estem en una època on que llibre que té moltes ventes es fa la pel·lícula al moment, però això no és nou. És a dir, de fet, tu ja has esmentat alguna cosa. Clar, potser veient un Nosferatu, la situació de Nosferatu, clar, era una època on els escriptors, el seu art estava molt per sobre del cinema i consideraven que fer una pel·lícula sobre la meva història és destrossar-me, és destrossar-me el llibre. No? Ben vist. Després la cosa ha anat evolucionant i pot ser cap als 60-70 que comença a haver-hi clar, el bestseller ja existia, però encara ho és més, no? Als 70, sobretot, Stephen King, aquesta mena d'escriptors, el mateix Mario Puzo amb El Padrino, l'escriu en simultanietat amb el Coppola. Hi ha una simbiosi brutal en aquest exemple que acabes de posar. Als anys 70 es dona el naixement també del blockbuster cinematogràfic. Finals dels 70, principis dels 80. Sí, als 70. Després de La Puerta del Cielo, aquest cinema de... Jaws, Tiburón. Sí, exacte. I Star Wars. Però després de La Puerta del Cielo, és a dir, hi ha una idea de dir Hollywood ja no tolerarà que pel·lícules on s'hi ha invertit una gran quantitat de diners no tinguin l'èxit que s'espera. Llavors, per això, i per moltes altres coses més, estem parlant de l'era Reagan, estem parlant de l'era Thatcher, però al final, bienvenido corporativismo, el cinema està entrant en un món en el que, nois, molta gent diu que ja no és cine, que és una altra cosa, i crec que no els hi falta raó. El cine canvia molt en aquest punt. El que anava és que és una cosa que ara sembla que sigui com molt nou, no? Ostres, novel·la juvenil d'èxit i pel·lícula o saga, no? Ara directament són les sagues. Sí, ara tots són sagues, bestsellers... I en canvi als 70 la gent sembla que se n'oblidi de que Apocalipsi Now és una adaptació del Corazón de las Tinieblas. Exactament, d'això és Conrad. La gent sembla que se n'oblidi d'això, que El Padrino també era un llibre, tot i que siguin més o menys simultanis, no? Però l'Apocalipsi Now està molt bé que ho diguis, perquè és un llibre molt petitet, hosti, Déu-n'hi-do, l'Apocalipsi Now, el tema és que dona la sensació de que en els anys 70, 80, això, a la segona meitat del segle XX,
quan un autor cinematogràfic decidia adaptar a un autor literari, ho feia amb un respecte, sembla, aparentment la gent que ho feia amb un respecte, i que aportar la seva visió era mostrar respecte, no? Tu veus un Coppola fent Apocalipsi Now, precisament, i dius, ostres, veus un senyor com Ridley Scott fent Blade Runner, per molt que no t'agradi, Pol. No, és que estava pensant l'antítesi que seria el dueto King i Kubrick. Bueno, el malament que es van portar entre ells, per això. Mira, ara que has dit El Resplandor és un cas, per exemple, què diu Stephen King sobre El Resplandor? Quina és la seva versió preferida? No és la de Kubrick, és la de Mike Garris, la de Mick Garris. La xunga. Exacte, la xunga. Exactament. No, el tema és aquest de que ja passava això, no? I potser, Pol, com evoluciona aquesta relació llibres-cinema-públic ja més de cara cap als 2000, no? De fet, podríem marcar que el punt de gir seria a partir de... No és el mateix, Jurassic Park... Ens podem perdre aquí en punts de gir, Michael Crichton ja tenia pel·lícules prèvies, de fet, Almas de Metal. També va fer Jurassic Park con vaqueros, no? I ara Westworld és això. Però Jurassic Park també marca... És igual que... Això és de Spielberg, no? Sí? Et fa tiburon. Fa tiburon. T'ho rebenta tot i crea el blockbuster tal com el coneixem modern. Et fa Jurassic Park i et reinventa la manera de fer cinema. Sí. Una sèrie B, estem parlant d'una sèrie B dels 50-60 que ell reaprofita per vendre-t'ho com un mainstream. L'eleva d'una manera impressionant, perquè a més se li pot qüestionar els temes. Senta precedents. Però això què significa, això, per la literatura? Es va vendre més literatura. L'Stephen King és un dels autors més llegits, i no crec... Ja ho era abans que fessin pel·lícules seves, sí, però ho ha sigut, sens dubte, després. I quan arribem als anys 2000 i veus això, Harry Potter... Clar, aquí ja entrem, com es deia, en aquest terreny de franquícies, de sagues... Totes les novel·les al final beneficia a la lectura. A la lectura segur. Hi ha més gent llegint gràcies a aquella pel·lícula, segur. Però la qualitat d'aquestes, perquè no oblidem Crepúsculos, no oblidem coses d'aquestes. Ara bé, tornem al tema de les adaptacions. Quan un autor es fixa en una novel·la i la sap tractar de la forma decent, jo crec que neix l'adaptació. Adaptació fidedigna més perfecta que hi ha hagut en tot, personalment, i crec que hi ha molta gent estarà d'acord, que és El Senyor dels Anells. Perquè és una adaptació que sap canviar les coses que necessita canviar del text original, però amb un respecte i un coneixement exquisit per fer que funcioni en el mitjà en el que està, que és el cinema. Clar, jo no reduiria tant la grandesa a aquesta trilogia de pel·lícules, perquè, com dic, al final, mira, doncs no deixa de ser una trilogia feta amb un terreny, amb un circuit, amb un sector molt mainstream. No dic que tingui res contra el mainstream, però senzillament és que aviam, jo et posaria exemples potser més concrets, però bueno, ja que has tret el de la trilogia del Senyor dels Anells, que penso que Peter Jackson sap traduir molt bé a Tolkien i també sap traduir molt bé a Chris Achilleos i a Frank Frazetta del món del còmic. Seguim remesclant coses de diferents sectors, còmic, cinema, literatura. Frank Frazetta i Chris Achilleos tenen uns dibuixos, tenen uns gravats de cavallers atacant, no? De fet, crec que hi ha una obra seva que és com Cavalleria atacando, crec, de Chris Achilleos, i això, quan tu veus El Senyor dels Anells, és inevitable pensar en aquestes imatges. De fet, el mateix Peter Jackson es va inspirar en elles. Nois, Pol, Ferran ha destacat El Senyor dels Anells. Què destaques tu? Quina adaptació? Va, dispara. Adaptacions de llibres, hòstia. Però mira, saps què volia fer? Volia fer un apunt, que és una curiositat, bàsicament, que és... Sabeu qui és el fill de Stephen King? Qui és? Joe Hill. Que Joe Hill és... Qui és Joe Hill? És un autor de còmic que per mi és de lo millor que hi ha... Bueno, per mi és... Si hi ha un trident de còmics, un és The Boys, l'altre és Punk Rock Jesus... Com has dit? Punk Rock Jesus, vale? Segon, i el tercer? Aquest és el fill de Stephen King? No, un moment. Vale. I el tercer és Lock and Key, que Lock and Key és hi ha 2 volums, així, estil The Boys, i clar, per mi ha agafat tota l'essència del seu pare, perquè és una història super Stephen King, però portada al còmic d'una forma espectacular. Déu-n'hi-do. Però bueno, adaptació al llibre és que clar, jo crec que em quedo amb el que heu dit bastant vosaltres. Una cosa, perquè és que veig que Déu-n'hi-do la conversa que hem tingut. Podríem seguir, com us he dit, és a dir, sempre penso en les converses que tenim fora de la ràdio i que seguirem tenint. Podríem seguir parlant de molts més còmics, pel·lícules i de tot. No sé si tenim temps per l'agenda, Pol. Home, sí, vinga, fotem-li.